Ho complementat amb aquesta segona vessant més de país i per tant de territori, de conèixer Catalunya i que ens permet d'alguna manera doncs, tenir una visió molt més àmplia de les realitats i de la pluralitat del país, no? Que es posa molt de manifest precisament aquí a l'Ebre, on sovint és un territori que els del nord, jo que sóc de Girona, a vegades ens despistem i la gent de l'Ebre s'ha de reivindicar com a tal perquè ens en recordem i perquè baixem i perquè ens donem que el país és més plural del que a vegades doncs, ens adonem els del nord.